El Club d'Equitació Esportiva de Cardedeu, amb seu a l'Hípica Can Tram, és el millor club de horseball del món. Ho diu la Federació Internacional de Horseball, que publica un rànquing dels millors clubs i jugadors de bàsquet a cavall. El reconeixement arriba després de participar en 6 de les 7 edicions de la Champions League, amb 2 ors, 2 plates, un bronze i una quarta posició. Miquel Julià, jugador de l'equip sènior del Club Cardedeuenc, ha quedat entre els 4 millors jugadors del món durant la temporada passada i el 2012 va ser declarat millor binomi del món. Estar entre els 4 millors del món, vull dir, estàs allà davant, vull dir, sempre s'agraeix l'esforç que portes, és una recompensa. L'etern rival a Europa són els francesos, que compten amb una consolidada tradició d'aquest esport i, per tant, més facilitats per guanyar la Lliga. Ells tenen l'avantatge que tenen molts equips i és molt fàcil triar 6 o 8 jugadors bons entre molts equips. Allà és molt, molt gran la Lliga francesa, porten 30 anys d'avantatge, però fa cosa 5 anys que estem allà. Nosaltres com a club els hem guanyat 2 cops, però com a selecció encara queda, jo crec, molt de treball. I el nivell de cavalls, vull dir, tenen molts cavalls, hi ha molta cultura de l'equitació allà, que això facilita molt triar, poder triar 6-8 cavalls, 8 jugadors. Aquí és un cas molt minoritari. Irene València se situa en la 11a posició del món a la categoria femenina. Va contribuir a la victòria de l'equip d'elit de segon amics de Catalunya a la temporada passada, declarant-se la millor jugadora en aquesta lliga. Amb l'equip d'elit femení, València i les seves companyes es van adjudicar la primera posició al campionat d'Espanya. Ara fa gairebé 9 anys que és jugadora de horseball al Club de Cardedeu. Vaig començar aquí a Can Tram, des de ben petita vaig venir a muntar i em van dir, vinga, va, prova-ho, que t'agradarà, i dic, bueno, al principi pues, em tallava una mica perquè ho veia un joc molt de contacte i clar, jo estava acostumada a fer salt més individual i mira, un dia vaig provar quan era petitona amb l'entrenador Miquelet i em va agradar. D'entre els reconeixements aconseguits, València en destaca un per les condicions en què el va guanyar. Home, a mi el de guanyar la segona, el de mixta, el millor jugador, em va agradar perquè és com passar per sobre de nois, que normalment si són nois són nois, són noies són noies. I em va agradar perquè va ser una manera de dir, he estat treballant, ha funcionat la meva feina, la feina de l'equip, de l'entrenador, del cavall també tot, i és una manera de dir, ostres, mira, he fet bona lliga. El president del SEC, Josep Antoni Vilà, valora molt positivament el premi que els corona com a millor club de horseball del món. És de club, és de tot plegat, des de la categoria d'èlit fins a la femenina, fins als cosins, de totes les categories. Evidentment, també hi ha vegades de que l'any passat en el Miquel Julià el van reconèixer com a millor jugador del món. Això ja era un punt, però també et diré de que guanyar les dues Copes d'Europa contra França ningú ho havia fet. I llavors, doncs, són alegries que tens. Els resultats del SEC són excel·lents, tenint en compte que fa només 12 anys que existeix.